Itinerari Patrimoni Industrial i Arquitectònic. Els 16 punts d'interès que integren aquesta proposta ens faran partícips del passat obrer del districte, les grans indústries andreuenques, les condicions de vida a l'època i les formes d'associacionisme obreres. Al mateix temps, podrem conèixer l'altra cara d'alguns d'aquests espais industrials, transformats en icones de la innovació artística i cultural per tal de satisfer noves necessitats nascudes de la realitat actual i amb una mirada atenta al futur. Paral·lelament, descobrirem testimonis andreuencs de l'urbanisme i l'habitatge de la primera meitat del segle XX.